plantejar una pregunta, i és com pot ser que després de 8 mesos amb Covid i en què llegim notícies a altres municipis, com per exemple Benicàssim tramitarà 285 sol·licituds d'ajudes per a autònoms i pimes afectats pel Covid. Una altra notícia, en Alfafar, bases reguladores i convocatòria per a la concessió de subvencions en el municipi d'Alfafar destinades a recolzar a les persones autònomes per a fer front als efectes originats per el coronavirus. Altra ajuda a l'Ajuntament d'Onda, que ja s'ha tramitat 12 primeres ajudes del Plan Supera per als establiments ondenses que han tingut que tancar amb motiu de rebrots de coronavirus. El meu company, el senyor Pérez, demanava les xifres de despesa que s'havien generat en les festes i ens interessa saber també el que sobra d'aquestes despeses perquè volem que se destinen als autònoms, als comerços i a les pimes. Un cartell que anuncia compra el teu poble i damunt posa baix compromís, l'únic que està fent és campanya publicitària i no està ajudant a que la gent del poble, els comerciants, aguanten millor aquesta situació. Els comerços del poble i les pimes i els autònoms el que necessiten són ajudes directes per a que puguen tindre una situació millor i que puguen aguantar aquestes dificultats que s'estan atravessant ara i que són prou crudes. De les ajudes a autònoms i pimes, ajudes directes, el Partit Popular i el Partit Ciutadans han parlat al respecte d'aquest tema. Jo el que sí que he de dir, i és repetir el que vaig dir en el seu dia, que el que hem fet en aquest Ajuntament, que no és l'únic que ha fet mesures d'aquest tipus, és seguir les recomanacions de la Conselleria d'Economia Sostenible, que demanava als ajuntaments que es preocuparen de generar activitat i de fomentar el consum. En aquest sentit, el que hem fet des d'aquest Ajuntament, entre altres coses, és, per exemple, comprar equipament esportiu per a la regidoria d'esports, la qual cosa genera activitat i és una ajuda a pimes i autònoms. S'ha fet enguany una gran millora en els centres educatius de tavernes, en molts aspectes, el qual també és ajudar a pimes i ajudar a autònoms, a més de que es millora el servei del món educatiu de tavernes. S'han fet diversos esdeveniments culturals, la qual cosa ha ajudat al món cultural, que és un món o un sector que s'ha vist molt afectat. S'han contractat recursos o reforços de personal i neteja per a moltes de les actuacions culturals i esportives que s'han fet en tavernes, la qual cosa genera activitat i és una ajuda a pimes i autònoms. I s'han fet moltes millores menors en via pública i també en la part, diguem, rural de tavernes, la qual cosa també és una ajuda directa a pimes i autònoms. I el bo de tot això és que la gran majoria de totes aquestes actuacions les han fet empreses locals i pensem que és millor generar activitat en el sentit que acaba d'exposar més que donar ajudes directes i no fer aquesta generació d'activitat. De fet, insistisc, el que hem fet és seguir les recomanacions que ens ha fet la Conselleria d'Economia. Per això, aquest Ajuntament va decidir actuar d'aquesta manera i crec que estem seguint una coherència i sincerament tinc que dir que és el que hem de fer des dels ajuntaments, des del nostre punt de vista. Gràcies, senyor González. Jo volia fer-li una pregunta, senyor González, que està dient-me que la compra dels equipatges i tot el que ha anunciat així no anava a comprar al poble, menys mal que la Conselleria d'Economia Sostenible li ha dit que compri al seu poble. Com? Perdona, no l'he entès. Que ha dit que unes mesures que està fent l'Ajuntament per ajudar a les pimes i als autònoms de tavernes és que compra els equipatges, que fan obres així. És que no anava a comprar en el seu poble? L'Ajuntament no anava a comprar aquest material al seu poble? Això sí que em preocuparia a mi. Menys mal que la Conselleria d'Economia Sostenible li ha dit que és una mesura per aplicar. Això està molt bé. D'altra banda, també voldria preguntar-li, i a col·lació d'esta resposta que m'ha donat vostè, si la pàgina web l'ha fet una empresa del poble.
per ajudar també a les pimes del municipi, calcule que també s'haurà contractat una empresa del poble, perquè si tot va en aquesta línia, ja que vostès no donen ninguna ajuda als comerços, ni a les pimes, ni als autònoms, calcule que ho contrataran tot el poble. Estaria bé que me'ls ho digueren.